Ja ha acabat l'hivern i amb ell comença la primavera, una de les estacions més boniques i desitjades per a tothom, però alhora una de les més temudes. Ve acompanyada d'al·lèrgies i refredats que fan que molts de nosaltres patim malestar. Què podem fer per alleujar els símptomes primaverals? Tot i que el remei més fàcil és anar a la farmàcia, un medicament no és el més natural pel nostre cos. Al Museu de Cardedeu va tenir lloc dijous passat un taller d'aromateràpia. Marta Domínguez, component de l'ADA, Associació per a la Divulgació de l'Aromateràpia Holística, ens explica en què consisteix i la importància que té. Nosaltres treballem amb l'essència de les plantes i de ben sabut és que no hi ha ni una sola patologia ni una sola malaltia que no tingui una planta per poder-la sanar. Però aleshores, per què estem tan poc acostumats als remeis naturals? Realment són més efectius els fàrmacs? La indústria farmacèutica, juntament amb altres indústries, són les que maneguen el món, i amb això estarem d'acord. Aleshores, intentem desbancar una mica aquesta gent i tornar a l'essència, que és lo natural, i deixem de prendre tant químic, que el químic l'únic que fa és cronificar les malalties. Ens volen malaltets sempre. Una trentena de persones van poder gaudir del taller. Aquest no només va consistir en escoltar i prendre notes, sinó que tothom va poder olorar, palpar i provar diversos olis essencials. I és que l'aromateràpia és una bona alternativa a alguns medicaments químics que ens pot ajudar a sanar a nivell físic, mental i emocional.